per nosaltres i per tothom. Vull dir, estem parlant en contacte amb les altres passions i estem parlant en contacte amb d'altres teatres i tothom està notant doncs, la davallada d'espectadors. És normal. Vull dir, el primer que retalla la persona és diguem-ne la part de l'oci que no és prescindible. No? Per tant, per nosaltres enguany, la davallada dels nostres espectadors ens ve provocada per la crisi que s'està vivint, que esperem que l'any que ve sigui una miqueta més baixa de lo que pot ser aquest any. Que hi pugui haver-hi mesures de cara a l'any que ve, quan la Junta Directiva, el dia que es reuneixi, doncs quan fem la valoració de tot el que ens ha passat aquest any, ja decidirem quines mesures prenem de cara a l'any que ve. Si els preus els mantenim o si s'arriba doncs, a fer alguna representació menys o cap a on tira la cosa. Candidats a un dels altres ordres. Bueno, i la passió.